Aquesta setmana als Multicine Sucre et presentem una divertida comèdia romàntica, plena d'acció, interpretada per l'Ashton Kutcher, que serà un atractiu agent secret que ho deixarà tot quan coneixi l'amor de la seva vida, Katherine Hale. Però com s'ho prendrà ella quan descobreixi que l'amor de la seva vida és un agent secret perseguit per una corporació? Killers estrena 13 d'agost. Mi mujer y yo estamos en la segunda planta y mi hija está en la tercera. Yo pedí expresamente habitaciones contiguas. Es una mujer soltera y está sola. Oh. De momento, soltera. Y no siempre estoy sola. Bonjour. Por cierto, soy Spencer. Jennifer, a veces Jenny, no... Ten, es ten a secas. ¿Quieres tomar una copa conmigo esta noche? Sí. Genial. Te enseñaré la vida en Niza. Pues podrías empezar por contarme tu propia vida. Créeme, es aburrida. Por fin he conocido a alguien realmente atractivo. ¿Qué ha dicho papá si estar amable con él? Bueno, no exactamente. Spencer és un superagent secret del govern que decideix abandonar el seu treball quan troba la dona dels seus somnis, Jennifer, qui es casa amb ella. ¡Sorpresa! ¡Que he vuelto! La felicitat dura poc, ja que han posat preu al seu cap. No sap qui va darrere d'ell, però sap que són 5 assassins i que pot ser qualsevol. I el que és pitjor, el seu veïnat està ple d'assassins que busquen emportar-se la recompensa. Llavors, Spencer farà equip amb la seva dona per esbrinar qui és el misteriós personatge que vol veure el mort abans que els pinxos acabin amb ell. ¡No te muevas! ¿Dónde está él? ¡Ay, Dios! Hoy va a ser un día muy largo. Oye, somos fantásticos. ¡Bravo! Katherine Heigl, Ashton Kutcher, Killers. Cariño, se te nota la pistola. ¿Eh? ¿Dónde quieres que la lleve? ¿Has visto lo enorme que llega a ser este trasto? Una divertida comèdia que de ben segur et farà passar una bona estona. Recorda, pots comprar les teves entrades a les taquilles del Multicine Sucre, al caixer de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com.